les FES d'arrel i que tenen un espai normalitzat en tots els centres penitenciaris són els catòlics, els protestants i els musulmans. En un moment de la vida com és la presó, el que passa és que és el moment de plantejar-se moltes coses. I nosaltres intentem ajudar-los, evidentment no canvien d'avui per demà, però sí n'hi ha tot un fil conductor que els ajuda a saber que són importants.